Estem molt nois. Però de posar la mà davant de l'altre. Ara dividim això i feu-ho tot. Ja està. Ara ho dirigim. Tenim ticatets, meitat, meitat. Farem el mateix que hem fet. Això, sí. Meitat, Ja està. meitat. Ja està per Tots aquests dividirem. Dividim la rajola que ja tenim, la meitat de la rajola. Si agafem, alerta, Un sisè. molt bé. A veure si és veritat allò que hem descobert abans. Em donarà un sisè? Sí. Veritat. Apunteu-la. A veure, no us enfadeu per dir al darrere, que no sé què us passa. Quantes preses té la rajola? 24 sou vosaltres. Sí, per tant no és veritat. Està bé. Però llavors la xocolata hem de fer de manera que tothom tingui, amb els que som a taula, els mateixos. Si hi ha algú que no li agrada primer de vos menjar, a veure com ens apuntem que tots tinguem la mateixa part de rajola de xocolata. I després m'ho direu en forma de fracció. No la combinegeu tota. De moment,